estem ja acostumats a aquest tipus d'emocions, així que no ens anem a sorprendre, però de nou tenim una moció plena d'hipocresia, perquè el Partit Popular i el govern d'Espanya en cap moment s'ha prestat al diàleg i tampoc s'ha dedicat a garantir la unitat d'Espanya. De fet, en un estat descentralitzat i democràtic, els conflictes se resolen parlant i reconeixent els interlocutors polítics d'altres territoris com a iguals. A lo millor tindrien alguna cosa que aprendre de Merkel, de la seva companya de partit a Alemanya, que no és sant de la meva devoció i tampoc és molt exemple de moltes coses, però a lo millor és que ajuda que el Partit Popular en Alemanya sí que condemna el feixisme i així el Partit Popular encara no ha passat per ahí i no ha condemnat el feixisme, dit en este país franquisme. I allí en Alemanya, Merkel això ho té clar i accepta que la Constitució no és un llibre sagrat, que la Constitució se pot reformar i davant conflictes territorials reforma la Constitució. Vostès no són constitucionalistes, vostès són fanatistes d'un llibre que han convertit en sagrat. Per tant, deixen d'actuar de manera paternalista, deixen d'actuar com a pares. Moltes vegades se fa referència a Catalunya o a moltes comunitats autònomes com si foren xiquets o xiquetes o adolescents demanant al pare o a la mare diners o qualsevol altra història. Precisament per a deixar aquest paternalisme i deixar, a lo millor, que cessen determinades actituds, el primer pas ho deurien donar vostès com a partit que està en el govern i deixar de comportar-se com un pare. Però vostès simplement no han entrat en el diàleg i vostès estan instal·lats i han estat instal·lats tots aquests anys. Recordem que aquest és un conflicte que porta més de 5 anys i han estat instal·lats en la confrontació, però no per una qüestió de responsabilitat i no per una qüestió d'assegurar i garantir la unitat d'Espanya, sinó per una qüestió d'interès completament partidista, perquè mentre enarbolem les banderes, altres coses que donen molta més vergonya queden camuflades. Per exemple, i només fent referència a titulars d'esta última setmana, inclús de la setmana anterior, un d'ells diu: Fiscalía acredita la caja B del PP y dice que Bárcenas es Luis el Cabrón. Fiscalía afirma que el PP hizo del soborno un modo de vida. Pero este es Ciudadanos o este es el Partido Popular. No, pero tienes razón. Cada vez que hay una moción, os tiráis los trapos aquí encima. No. He oído hablar de una moción. A mí me parece muy bien que llevéis mal con el PP, pero vamos. A ver, José, no estás en... Sí. Yo entiendo la queja y sí que te pediría que te ciñeses al... Jo crec que la moció he contestat perfectament en quina és... Si me deixen parlar, jo crec que ho he explicat i és precisament que vostès enarbolen i fan referència a la unitat d'Espanya constantment i venen així a parlar d'això per a precisament no parlar i que no se parle d'altres coses. I jo dono exemples, com és anticorrupció pide la condena del PP por lucrarse en la Gürtel. Brugal, Jaume Matas en la presó, Ignacio González, però no només estem parlant de corrupció, sinó els atacs a drets fonamentals com en la llei Mordassa en els últims anys, les reformes laborals, on s'ha baixat els salaris, s'han abaratat els acomiadaments, la gestió que s'ha fet, per exemple, de la dependència, els atacs a mitjans públics com és Canal 9, Telemadrid, Televisió Espanyola, però vostès venen així a dir que són muy y mucho españoles i en això ens conformem, serem muy y mucho españoles però més pobres i en un govern que s'abandona i s'espolia. Miren, Partit Popular, la manera de lluitar precisament per la unitat d'Espanya és, per exemple, acceptant i lluitant per un finançament just i uns pressupostos que no discriminen les comunitats autònomes. És acceptar la reforma de la Constitució, que com ben han dit els companys d'Esquerra Unida, el propi Tribunal Constitucional afirma
i avisa al govern i a la resta de partits que la reforma de la Constitució és factible i a més és recomanable en democràcia. Si me deixen seguir i acabem. S'assegura la unitat ampliant drets, garantint i defensant els autogoverns, no atacant-los en recursos contra estatuts d'autonomia, mentre que en altres autonomies el mateix estatut o els mateixos articles continuen vigents. Apostar per serveis públics que garanteixen la igualtat dels ciutadans i no apostar per una major recentralització. En definitiva, jo crec que vostès haurien abandonar la melancolia d'una Espanya gran i libre per començar a acceptar que Espanya és una Espanya plural, una Espanya de la gent i una Espanya que vol ser molt més democràtica. Moltes gràcies.